La música i la dansa d'arrel ibèrica han tornat a impregnar durant 3 dies l'espai del Castell de Ribes amb el Festival Udaeta, una proposta cultural del municipi de recent creació amb 2 edicions per donar a conèixer figures consolidades i emergents, amb la benvinguda també del curs de dansa espanyola de l'Institut del Teatre de Barcelona. Si el castell n'és el marc expressiu, la figura del ballarí i coreògraf José de Udaeta n'és l'element artístic inspirador, amb la seva figura transversal, vinculada a aquest espai, convertit l'any passat en centre d'interpretació del patrimoni cultural de Ribes, un espai i un festival que donen a conèixer la petjada que el mestre hi va deixar. Un certamen amb 3 jornades d'actuacions de música i dansa en directe al pati interior del Castell Mil·lenari, amb una acústica extraordinària. Sota la direcció artística d'Esteve Molero, el Festival Udaeta ha portat propostes com la veu lírica i el piano dels joves talents ribetans Andreu Miret i Bru Corbella, la veu i el tango argentí de Gabriela Grabowski, la guitarra i el flamenc fusió de Pedro Javier González o l'actuació de les vilanovines en projecció internacional Belén Cabanes i Elisabet Raspall, que divendres obrien la programació d'aquest certamen que busca l'equilibri entre el flamenc tradicional, la fusió ètnica, la música de cambra i la dansa contemporània d'influència flamenca, en un entorn idíl·lic i un caràcter íntim. Ho feien amb l'espectacle Gestanyoles, que és en si mateix també la fusió entre les composicions jazzístiques de Raspall i les castanyoles i coreografies de Cabanes.